i un dia vaig passar per aquí perquè tenia un familiar ingressat i vaig veure que era el dia del càncer de mama. I vaig anar a la taula i vaig dir que jo feia tallers, que no tenia molt de temps, però si podia fer-me voluntària, i va començar. I després, desgraciadament, 6 mesos després, em van dir que tenia un càncer de mama. Sempre dic que per això que em va posar en aquest món, per veure la força que té la gent de sortir per endavant. En l'any 2020 me detectaron un càncer i, bueno, la verdad es que yo soy voluntaria porque nunca podré agradecer lo que han hecho por la asociación por mí. Són voluntàries de l'Associació Espanyola contra el Càncer. Aquests dies han decorat amb motius nadalencs la planta d'oncologia i els hospitals de dia de Son Espases i Son Llàtzer, decoració que han realitzat els tallers celebrats a la seu de l'associació. Y además esto también alegra muchísimo al paciente oncológico. Tenemos que tener en cuenta que estas son fechas muy señaladas. Hay muchas personas que están solos. Pues son muy buena gente, nos ayudan con un café, un agua, nos dan apoyo. Que pierdes parte de su tiempo, que es muy valioso, en dar soporte emocional y psicológico a la gente que lo estamos pasando pues, por este proceso que es duro, que es muy duro. L'associació compta amb uns 900 voluntaris que donen suport als malalts de càncer i a les seves famílies, tant als hospitals com als domicilis, d'altres fan tasques administratives de prevenció i cerca de recursos. El voluntariado es la columna vertebral de la Asociación Española contra el Cáncer. Son aquellos que acompañan al paciente, que hacen todo tipo de trabajos, que ayudan. L'associació no ha detectat cap minva en el nombre de voluntaris durant els darrers anys, més aviat al contrari, consideren que la xifra va en augment.